Les últimes hores hem escoltat com Marta Madrenas, diferents membres del govern de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana han parlat d'incompliments i d'acció demagògica del nostre grup municipal. Sobre aquesta qüestió, el que voldria dir és que necessitem un govern que no estigui centrat en el soroll i la confrontació de manera continuada per tapar aquells incompliments propis, sinó un govern que estigui centrat en el dia a dia de la ciutat, en l'acció política i que posi Girona per davant de qualsevol altra qüestió. I en aquest sentit, entrem per on entrem de la ciutat de Girona, pel nord, pel sud, est, oest, trobem projectes llargament anunciats i reivindicats i que no són una realitat. Podríem parlar del Xalet Soler, del nou institut, podríem parlar del cobriment de la pista de Fontejau, de la central del Molí o de la segona fase del Modern. En qualsevol cas, Girona necessita un govern centrat en el dia a dia de la ciutat.